Quan et parlen d'immigració, aquesta és la imatge que veus, però n'hi ha moltes més. Perquè cada vegada que algú es veu obligat a abandonar la seva llar i el seu país, la realitat abasta més del que hi ha davant els teus ulls. A Càritas tractem de mirar més enllà, per lluitar no només pel seu present, sinó també pel seu futur. Estem presents a l'origen del seu conflicte, ja sigui econòmic, mediambiental o polític. També garantim aliments, escalfor i un sostre a qui més ho necessita. Treballem dia a dia perquè deixin els seus problemes enrere. I oferim la formació i la preparació necessàries per poder seguir endavant. Perquè, per nosaltres, el més important no és d'on venen, sinó acompanyar-los en cada pas que fan. Defensar els seus drets durant tot el camí. I donar suport a la seva integració quan per fi arriben al seu destí. Pot ser que tot això no sempre surti a les notícies, però el compromís i el treball de milers de persones mai caben en una foto. Càritas, sempre al costat de les persones.